Bon dia, president, diputades, diputats. En primer lloc, comentar-vos que estem representant, en Francesc i jo, estem representant a una agrupació de 72 entitats del territori i unes 300 persones a títol individual que ens donen suport. Som l'Entesa per un gran parc litoral al Besòs. I en primer lloc, doncs, agrair a aquesta comissió el fet de que fa 10 mesos acordés de convocar-nos per explicar la nostra versió del Pla Director Urbanístic de les Tres Xemeneies. La veritat és que no sabem si té massa sentit que compareguem avui aquí, justament quan fa una setmana que la Comissió de Territori de Catalunya va aprovar aquest Pla Director Urbanístic i avui mateix s'ha publicat en el DOC. Per tant, bueno, ja sé que no, però sembla una broma pesada. Sembla una broma pesada. I potser el que toca avui, més que nosaltres explicar això, és felicitar a Endesa i al Banc de Santander pel regal que el Govern de Catalunya els hi acaba de fer amb la col·laboració dels ajuntaments. Fa 10 mesos la situació era ben diferent a la d'avui. Fa 10 mesos el planejament urbanístic estava aprovat inicialment, havíem presentat una sèrie d'al·legacions, s'estava tramitant l'aprovació provisional, hi havia possibilitats d'incidir políticament, hi havia possibilitats de canviar el paradigma, hi havia possibilitats de defensar el nostre litoral. Avui dia pensem que tot això ja no és possible, que la via política està esgotada i que l'única via que ens queda és la judicial, malauradament, la via jurídica. Però bé, malgrat tot, doncs us exposarem doncs, quines són les nostres reivindicacions. Què és el que volem? Doncs volem la renaturalització del nostre litoral, la descontaminació del sòl, la construcció d'un gran parc metropolità que compensi la pressió i que l'elevada densitat urbana del Baix Besòs produeix sobre el medi natural, sobre el nostre medi natural. Volem la preservació dels valors patrimonials, històrics i socials de la tèrmica de les Tres Xemeneies, catalogada com a bé cultural d'interès local. Volem la reactivació de l'activitat econòmica i industrial propera amb activitats econòmiques compatibles amb la protecció i preservació d'aquest espai natural i amb la lluita contra el canvi climàtic. Volem la promoció de la formació professional, la inserció laboral i l'ocupació de qualitat. Apostem per un gran parc litoral metropolità equipat pel gaudi, protecció de la ciutadania, combinat amb un projecte funcional de les Tres Xemeneies que respongui a les necessitats socials i econòmiques de la nostra comarca, així com la recuperació de la memòria històrica de la producció d'energia i la lluita obrera a l'entorn del Besòs. I quina és la situació actual? Doncs per nosaltres la situació actual és que tenim un PDU aprovat definitivament, un PDU que proposa un macrobarri de 1.800 habitatges en primera línia de mar, en zona inundable, segregat de la trama urbana pel ferrocarril, el riu i el port de Badalona, amb una edificabilitat i una densitat d'habitatges superior a la de la Vila Olímpica, una proposta que, si algú se li hagués acudit fer-la al municipi, al terme municipal de Barcelona, l'haurien titllat de boig i no li haurien permès de fer això que pretenen fer en el litoral de Sant Adrià i de Badalona. Un PDU que proposa una transformació de 102 hectàrees de polígons industrials actuals per ubicar-hi què? Més habitatge. Un PDU que proposa una zona verda més petita que la dels parcs del Poblenou, de Diagonal Mar, del Fòrum, de Can Dragó, però fins i tot més petita que la zona verda del barri de l'altra banda del riu, que és el barri de la Catalana. Un PDU que proposa una intervenció arquitectònica en els elements patrimonials que no respecta els seus valors, gràcies a una modificació ad hoc impulsada pel Departament de Territori, vehiculada a través del Departament de Cultura i amb la col·laboració necessària dels ajuntaments. Algú
va trucar i va dir si no es modifiquen els criteris de protecció no pot tirar endavant el PDU. I què van fer? En lloc d'adaptar el PDU als criteris de protecció del bé cultural, van modificar els criteris de protecció. Un PDU que no ha donat resposta a les al·legacions que fa 2 anys i mig que van presentar. No sé si ara amb la publicació en el DOC ja trobarem alguna resposta, però directament no ens han contestat. Un PDU que no concreta cap equipament per a les 5.000 nous veïns que s'afegiran als 3.000 actuals del barri de la Mora i que no concreta cap equipament per tots aquests veïns. Un PDU que s'ha tramitat sense complir els compromisos adquirits en l'acord del 2017 i que deia, entre altres coses, que s'havia de fomentar una gestió transparent del procés de transformació que potenciï la informació i la participació ciutadana. Doncs ja veiem, 2 anys i mig sense resposta. I que també deia aquest acord, donant prioritat a l'activitat econòmica. Què ens proposa el govern de la Generalitat? Un 35% d'activitat econòmica i un 65% de residencial. I tampoc sense atendre una de les conclusions d'un primer procés participatiu que es va fer el 2016 i que deia evitar l'especulació urbanística derivada de fer un nou barri. També tenim un anunci, li podríem dir un desideràtum, de Hub Audiovisual, de Catalunya Media City, sense garanties ni pressupost. Això sí, que té atribuït un sostre edificable apte per a ús hoteler. No fos cas que no surti el Hub i aleshores tindrem l'oportunitat de fer hotels. Precisament en l'estructura que trenca els criteris de protecció del bé cultural. I un Hub que, mentre no se'ns demostri el contrari, considerem com el caramel que pretenen que ens ajudi a empassar-nos el que sí que està garantit, que és la construcció del macrobarri. No ens oposem al Hub Audiovisual, alerta. No ens oposem. Tant de bo es facin realitat totes les promeses que fan, tant de bo es faci realitat aquest Hub i doni respostes a les necessitats del territori, especialment pel que fa a la formació i a la inserció laboral de la nostra gent i especialment dels nostres joves. El que sí que ens oposem és a l'operació d'especulació urbanística que porta associada. El Hub pot fer-se sense malmetre el patrimoni i sense malmetre el litoral. Un altre PDU és i ha de ser possible. I ara què ens preguntem? Doncs a nosaltres només ens queda la via judicial. I què poden fer vostès? Ens preguntem. Què pot fer el Parlament? Pot instar el govern a suspendre l'execució del PDU? A retornar-lo a l'equip redactor perquè el faci millor? A fer les inversions necessàries per protegir i renaturalitzar el litoral i evitar la construcció d'un barri en zona inundable? Podeu presentar un contenciós administratiu? Ens podeu donar suport a la presentació d'un contenciós administratiu? No sé, vostès diran. Gràcies, Roger, i gràcies, senyor Tremosa, per haver-nos convidat, però diuen a l'altiplà que a buenas horas mangas verdes, no? O sigui, no sé quin recorregut tindrà aquesta compareixença, però la nostra il·lusió era demanar una proposta de resolució al ple del Parlament perquè fes una aturada cautelar d'aquest PDU de les Tres Ximeneies, que oblidem-se'n que no té res que veure, no està justificat per un Hub Audiovisual del senyor Jaume Roures, sinó està justificat exclusivament per una maquinària d'alta velocitat, d'una precisió urbanística enorme, extraordinària, que correspon a 6 unitats d'actuació urbanística que un cop aprovat entraran en marxa a fer aquests 30 blocs de pisos de manera fulminant. Aquest PDU, per tant, no és un projecte de país que reculli les necessitats del territori, en aquest territori, aquest pati traster històric de Barcelona Nord, sinó que aquest PDU en realitat és un nyap urbanístic i una gran estafa ecosocial a la ciutadania del territori del Barcelona Nord, i passaré a exposar alguns del cúmul de despropòsits que reuneix aquest PDU de les Tres Ximeneies.
Durant un segle, el litoral de Badalona, Sant Adrià i Montgat han estat el pati del darrere de l'industrialisme català per encabir tota mena d'indústries químiques i energètiques altament contaminants. Que el Pla de Costes del 86 va eliminar totes les indústries químiques contaminants, però també havia de suprimir la barrera arquitectònica del ferrocarril i descontaminar el sol del front litoral. Arran dels Jocs Olímpics del 92, Barcelona va assolir tots aquests objectius, però el litoral de Sant Adrià, de Badalona i de Montgat continua contaminat i bloquejat per la traça ferroviària. Que aquests incompliments, justament amb la contaminació marina motivada pel traçat inadequat del col·lector interceptor de Llevant, continuen la regressió de platges i la persistència de quatre tèrmiques de cicle combinat i la incineradora Tersa, tan perjudicial per a la salut pública, constitueixen un deute ecològic, una injustícia ambiental i un greuge històric, una severa seqüela que, malauradament, encara estan pendent de resoldre. Que el procés pseudoparticipatiu de l'avanç de principis i objectius del PDU 3 Ximeneies del 2018 va ser un exercici d'autoritarisme impulsant un marc preestablert i negociable amb una edificabilitat desproporcionada de 1.719 habitatges totalment manipulat. Les seves conclusions, parlant de procés participatiu modèlic i de consens, va ser totalment falsejades i els dos únics compromisos d'acords assumits pel Departament de Territori en la sessió de retorn del 2019, com eren reduir la edificabilitat impulsada unilateralment i prioritzar un projecte funcional per les Tres Ximeneies, van ser incomplerts. Sorprenentment, a l'aprovació inicial es va incrementar un 11% l'edificabilitat dels 1.719 habitatges previstos a 1.844. Que mentre manipulava el procés participatiu, el 18 de desembre del 2018, Metrovacesa, constructora del Banc de Santander i del BBVA i Endesa, registraven l'operadora mercantil Front Litoral Besòs SL destinada a gestionar les operacions urbanístiques del PDU Tres Ximeneies. Que malgrat la litúrgia sostenibilista, el greenwashing habitual, la veritat és que el nou barri de 5.000 habitants confinat entre el ferrocarril i el mar és en una zona inundable, és absolutament insostenible. La memòria social del pla intenta justificar-ho amb estadístiques de retalla i pega de l'IDESCAT, obviant però la principal, i és que entre Badalona i Sant Adrià hi ha 10.436 pisos buits. Que compartim la necessitat d'un projecte funcional per a les Tres Ximeneies i la nau de turbines, com pot ser el hub audiovisual, o com era el hub del coneixement de la pau i la sostenibilitat, que nosaltres preferíem, evidentment, però que va desaparèixer sense donar explicacions i posteriorment s'utilitza aquest hub audiovisual com una cortina de fum per amagar aquest nyap urbanístic i aquest cúmul de despropòsits. Que és vergonyant el silenci còmplice de la AMB, propietària del 30% de les 32 hectàrees de l'àmbit de les Tres Ximeneies i del paper comparsa del Consorci del Besòs. Per tot això, atesa la flagrant contradicció entre el PDU metropolità, que prioritza les infraestructures verdes en el planejament urbanístic del futur per establir estratègies per restaurar les infraestructures verdes minimitzant els impactes ambientals i afavorir un sistema resilient d'adaptació al canvi climàtic, l'objectiu explícit del PDU és maximitzar les plusvàlues urbanístiques com a única estratègia possible. Atès que aquest PDU Tres Ximeneies és clarament una bombolla d'especulació immobiliària sense cap funció social ni ambiental ni ecològica, només beneficia els interessos financers dels grans propietaris, atès que l'estudi econòmic i financer és d'un determinisme economicista ideològicament neoliberal, s'imposa que l'únic escenari possible és el de maximitzar les plusvàlues de l'especulació immobiliària per fer front a les despeses de l'operació en funció dels ingressos obtinguts per les càrregues urbanístiques. Atès que el PDU vulnera la normativa urbanística en el que el seu planejament sobre el territori ha d'incorporar obligatoriament tots els planejaments sectorials vigents, cosa que no fa. Atès que vulnera absolutament tot el marc jurídic de protecció ambiental i de lluita contra el canvi climàtic. Atès que incompleix el decret llei de 16 del 2019 de presidència del 26 de novembre de mesures urgents d'emergència climàtica i d'impuls contra d'impuls de les energies renovables, atès que incompleix la llei 16/2017 del Parlament de Catalunya sobre canvi climàtic, atès que incompleix el Pacte Nacional per la Transició Energètica del 2017,
atès l'incompliment dels acords del consens de la Conferència de les Parts de la Convenció de Canvi Climàtic de la ONU, la COP21 de París del 2015, atès que incompleix la declaració de Tres Ximeneies com a bé cultural d'interès local. Sí, acabo. Atès que no prioritza el Pla de Millora de la Biodiversitat de la Xarxa de Parcs i Platges de l'Àrea Metropolitana de Barcelona, atès que no prioritza el Parc Litoral per mitigar el gran dèficit de Badalona i de Sant Adrià, passo, vaig cap al final, atès que les fortes onades de l'antepesta Glòria van arrabassar l'espigó de protecció del port de Badalona, van rebentar la plataforma del pont del petroli, van inundar el passeig marítim, van colgar les escales del club de rem i que tant Glòria com poc després Filomena van arrasar l'espigó de protecció del col·lector interceptor de Llevant i van inundar el passeig marítim de la Mora i totes les esplanades que envolten la nau de turbines i les Tres Ximeneies. Atès que hi ha alternatives a aquest PDU, perquè un altre PDU és possible, un gran parc litoral a les Tres Ximeneies del Besòs no és incompatible amb un hub audiovisual. Al contrari, un gran parc litoral al voltant del hub seria un campus extraordinari, un projecte atractiu i atractor d'indústries tecnològiques, de talent, de coneixement i alhora un exemple extraordinari, original i creatiu d'harmonitzar la reactivació econòmica i la restauració. Concloent, sisplau. Tres línies, perdó. I la millora de la biodiversitat del fràgil ecosistema litoral de les platges i la desembocadura del Besòs. Un PDU social, econòmica i ecològicament sostenible és possible. Només cal voluntat política i el suport de les administracions i especialment del Parlament de Catalunya. Moltes gràcies.